Quan parlem d'equitat estem parlant de les diferències de resultats educatius en funció de la classe social. I és un dels problemes que tenim a Catalunya i a Espanya, i és que les classes més desafavorides tenen unes diferències molt importants en menor rendiment educatiu i, per tant, dificultats de trajectòria posterior, a nivell laboral, d'inserció i de recursos econòmics. Clar, hi ha uns quants factors associats a la pobresa, que és on es genera aquests problemes d'equitat, que amb la Covid s'han intensificat i que van definint com a bretxes, però podríem parlar, per una banda, evidentment, de la molt parlada bretxa digital, que no és només no tenir recursos tant de maquinari com d'accés, com també competències, i en aquest sentit podríem parlar de competències parentals. Hi ha una altra qüestió que és les condicions d'habitatge, que condicionen també molt. Amb freqüència hi ha dificultats de massa densitat dins d'una família i, per altra banda, l'estar tant de temps a casa, si els adults, el conjunt del nucli familiar no pot acompanyar de la mateixa manera perquè no hi ha tantes competències parentals, per exemple, també s'està agreujant. Llavors podríem dir que el que ha anat passant ha estat una certa desconnexió d'una part important d'aquest grup. En les nostres recerques, que estem fent molt en calent amb la Covid, hem observat que potser com una tercera part de la població més vulnerable, en situacions de pobresa relativa al país, ha quedat bastant despenjada i amb molt poca vinculació als centres educatius, per exemple, i en canvi una tercera part que està generant processos d'aprenentatge, diríem que accelerats, i s'està com despertant sentiment de resiliència. I, per tant, com sempre amb aquestes qüestions, ni tot és blanc ni tot és negre. Hem observat que aquells territoris on hi ha un bon treball col·laboratiu entre escola, entitats socials, serveis socials i altres sectors socioeducatius, la bretxa, podríem dir, ha estat inferior. La bretxa digital va ser molt forta a l'inici, tothom està aprenent, l'administració de diverses comunitats, ajuntaments, etc., ha posat recursos perquè les famílies tinguin algun tipus d'accés, però està clar que això no és suficient ni això resol el tema. Hi ha un element més de competència educativa i d'acompanyament educatiu que està clar que donar ordinadors no assegura. I aquesta és la clau per nosaltres de tots aquests processos en quant a que siguin més positius i que almenys no generin fractures molt grans despenjant a infants en la nostra societat.